Unes 15.000 persones amb discapacitat podran votar per primera vegada en unes eleccions al Parlament de Catalunya. Fa 2 anys que se'ls va restablir aquest dret fonamental que havien perdut en ser incapacitades judicialment. Reclamen que la informació, des dels programes electorals fins als documents de l'administració, estigui adaptada amb lectura fàcil per facilitar-ne la comprensió. Si algú volgués anar a votar coneixent totes les propostes dels partits polítics, s'hauria d'haver llegit centenars de pàgines dels diferents programes electorals. Tot un gruix d'informació i conceptes inaccessibles per les persones amb discapacitat intel·lectual. Si ens han de dir als nostres pares o als nostres germans o als nostres tutors a qui hem de votar, clar, nosaltres hem de saber per nosaltres mateixos a qui hem de votar i a qui no. Tot i que la majoria de partits han adaptat els seus programes a última hora per facilitar-ne la comprensió, des de les entitats anuncien que les eleccions encara són poc accessibles per a aquest col·lectiu. La lectura fàcil és un mètode que els permet entendre documents administratius com aquest. Aprovació de les bases dels exercicis 2018, 2019, 2020 corresponents al concurs públic per a l'atorgament. Que en lectura fàcil seria: com pots obtenir ajudes socials per a l'IBI? Des d'un programa electoral, una carta de l'administració, lleis, ni tenim el vocabulari ni moltes vegades el temps per llegir, per entendre tant tecnicisme, i amb la lectura fàcil acaba sent beneficiós per tothom. Gràcies a aquest mètode, en aquesta fundació preparen persones amb discapacitat intel·lectual per poder treballar. Les factures de l'aigua, la llum, el gas, són com molta lletra i hi ha coses molt precises que potser no entens. I malgrat totes les dificultats, alguns tenen clar què faran demà. Aniré a votar, sí, amb el meu germà Jordi. I més en persona, i amb mascareta, amb protocol i tot.